Hola a todos, soy Sergio Llull del Real Madrid Baloncesto y espero que estéis disfrutando mucho estos días del gran torneo que ha organizado el Juvent. Yo personalmente tengo muy buenos recuerdos de haber participado en este torneo y nada, el Juvent es un club, un referente en el básquet base en Menorca y espero que disfrutéis mucho y que lo paséis muy bien jugando a baloncesto. Un abrazo a todos. Chicos, me gustaría contaros una cosa. Siempre nos han dicho que el lujo es tener cuanto más, mejor. ¿Y si resulta que es todo lo contrario? ¿Y si el auténtico lujo está en las pequeñas cosas? Aquí sabemos que nuestras playas y nuestros paisajes bien merecen un paseo. Si queremos hacer deporte, salimos a dar una vuelta. Si queremos conectar con alguien, vamos a su casa. Y si nos apetece ver las estrellas, miramos hacia arriba. Aquí aún disfrutamos de los libros con páginas y de la música con músicos. En lugar de 1000 amigos, tenemos 10. En lugar de jugar online, jugamos unos frente a otros. Existen pocos manjares que se acerquen a un buen pan de payés con queso. Para nosotros, el mejor amigo es el caballo. Viajar al norte es ir a Fornells. Y nuestras vacaciones no son ir a la otra punta del mundo, sino disfrutar de esta isla desde enero hasta diciembre. Porque en Menorca, las cosas más sencillas son las más importantes. Porque aquí no hay nada más grande que los pequeños placeres. Por los pequeños placeres. Soy Víctor Pérez, entrenador ayudante del Mumbus Obradoiro en Liga Endesa y desde aquí solo desearos mucha suerte en el torneo de Alaior. Espero que estéis disfrutando de esta gran experiencia, que disfrutéis de la isla y que lo paséis muy bien. Que sea una experiencia siempre que recordéis para toda la vida. Un saludo desde aquí. Thank you.
Hola a tots, estem ja a punt de començar la final que hem escollit d'aquest 18è torneig. Ciutat de Lleida de bàsquet base, estan els dos equips calentant i jugarà el combinat britànics, la gent anglesa i el CC. Es presenta un partit apassionant, esperem que molt igualat, que hi hagi les diferents alternatives i sigui un partit que puguem disfrutar tots. Recuperam la presència d'en Genzi aquí en nosaltres ara mateix, que li han donat una estona perquè pogués anar a dinar. I ara ja estem tots els dos aquí altra vegada. He dinat ràpid, eh? Espoli està ple, que no es pot omplir més ple, però que jo crec que no l'havíem vist tan ple en sa vida. Una espectacular afició i aquest partit apunta a ser molt emocionant perquè el CC va jugar fa uns dies contra England i només va guanyar de dos de miracle, ens ha dit l'entrenador. Acabem d'entrevistar l'entrenador del CC, que podeu trobar l'entrevista a les redes socials del club, i espectacular ens va dir. Diu que England té un equip molt complet, molt físic, un jugador molt complicat que fa que les coses siguin molt complicades, però ells estan segurs que poden guanyar, que poden tornar a guanyar-los i que poden endur-se el títol. Ara ho veurem, perquè en res comença la final, la darrera final del 18è torneig Ciutat de Lleida de bàsquet va ser aquí a l'O. Tota persona que hem xerrat, l'entrenador dels inglesos, ens ha dit que la gent del club 1-10 que estan encantats, que fien tornar, que ens hem preocupat per ells, que l'organització ha estat brutal. I ara sí, començam amb les presentacions.
4 minuts per començar la última final del 18è torneig Ciutat de l'Alió de bàsquet. Va ser aquí a l'Alió. Màxima emoció. El pavelló està a rebentar de gent, animant els respectius equips, i s'espera una final molt emocionant. Chicos, me gustaría contaros una cosa. Siempre nos han dicho que el lujo es tener cuanto más, mejor. ¿Y si resulta que es todo lo contrario? ¿Y si el auténtico lujo está en las pequeñas cosas? Aquí sabemos que nuestras playas y nuestros paisajes bien merecen un paseo. Si queremos hacer deporte, salimos a dar una vuelta. Si queremos conectar con alguien, vamos a su casa. Y si nos apetece ver las estrellas, miramos hacia arriba. Aquí aún disfrutamos de los libros con páginas y de la música con músicos. En lugar de 1000 amigos, tenemos 10. En lugar de jugar online, jugamos unos frente a otros. Existen pocos manjares que se acerquen a un buen pan de payés con queso. Para nosotros, el mejor amigo es el caballo. Viajar al norte es ir a Fornells. Y nuestras vacaciones no son ir a la otra punta del mundo, sino disfrutar de esta isla desde enero hasta diciembre. Porque en Menorca las cosas más sencillas son las más importantes. Porque aquí no hay nada más grande que los pequeños placeres. Por los pequeños placeres. Por las cosas que se hacen con las manos, por las obras de arte de la naturaleza, por los frutos del mar y de la tierra, por el respeto a nuestro pasado y a nuestro futuro, a nuestras playas, a nuestros artistas y a nuestras tradiciones, por los libros con páginas y la música con músicos, por la sencillez y nuestro ritmo, por las pequeñas aportaciones al mundo. Por el mar, por el sol, por el cielo, por la tramuntana y por la lluvia. Por las estrellas, por la inspiración, por el silencio. Y sobre todo por ti, que sabes mejor que nadie cómo hacer grandes los pequeños placeres de esta isla. Comença la final cadet masculí del 18è torneig Ciutat de l'Alió de bàsquet base. Ara sí, després farem la cloenda del torneig on tots els equips passaran i seran presentats i els hi donaran un detall per haver participat en aquest torneig. Les característiques de l'equip anglès, bueno, com tots els equips anglès que han vingut aquí, un físic espectacular, jugadors molt alts, només fa falta veure la roda de calentament, era un espectacle, i veurem a Bamar si a nivell de, com a nivell de bàsquet i de conceptes de joc donen també una important... Donen la talla. Tot el pavelló està cridant, vamos, CC, vamos. 5. Kylie Capanzana. Capanzana, Kylie Capanzana. El 19. Ethan. No, Eliah Omar. Eliah Omar. Let's go, Ingram. Let's go. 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 Emoció total, vot inicial amb un jugador que avui de fer 2 metres, se la queda el CC, tindrà el seu primer atac. Ataca. Intent de 3,
i falla, agafa el rebot el número 19 d'England, Elia Homar, que buida a medir 2 metres, és molt alt. Els dos equips han comandat defensa individual, però donant bastant espai. Falla, England també. Ràpida transició, s'aturen a jugar. Emoció màxima al pavelló. Tir de 3 i va dins. Compte de 2, no és triple. L'han comptat de 2. Kirian Carter. I tapón de l'equip anglès. Puyo se pilota el CC. Tenen un joc ràpid. Llença de 2, nombre de 7. Falla i agafa el rebot Elia Homar. El CC els hi està complicant l'atac a l'equip anglès. Una molt bona defensa per l'equip català. Falta del combinat britànic, el nombre 16, en Milo Murray. Traurà de banda el CC, penjant el jugador número 11, que és en Pol García, un jugador que, per el que veiem d'aquests primers moments, és un base esquerrà, un base un poc a l'antic Sants, un base director. 2-0 a favor del CC, entra Elia Homar i falla sota l'aro. Tornen a tenir un atac, tir de 3 i dins, triple del número 7, Ethan Round. Triple, 3-2 a favor d'England. Defensa individual. Intent de 3 i dins, triple del CC, espectacle total. 5-3, perdó, a favor del CC. Intent fallat de 2 del combinat anglès. Està jugant el CC, estan els dos equips. Estan d'un tapón. I ataca el combinat anglès. I 2 punts d'Elia Homar, que sota l'aro segur que farà molt de mal perquè és molt alt. Els equips anglesos estan atacant amb un mà a mà frontal per després decidir si juguen a continuació cap a dins del jugador que dones mà a mà o ataquen i doblen pilota per l'exterior. Com estàvem dient, ambient espectacular, Poli, que no hi pot cabre ningú més. Hi ha gent a sa porta, Poli, per mirar per aquí i tot. Sembla que CC es col·loca en zona 2-2 en aquest moment per intentar evitar que els inglesos... Intent de 3... que va dins, el número 6, Amari Matilan. Triple de Amari Matilan, que el col·loca 8-5. A favor del combinat anglès. 10-5, espectacle total. S'estan complicant les coses per l'equip català. Una altra recuperació de l'equip britànic que surt com un coet cap a l'atac.
en transició, treu falta i no està canasta per un pèl. I seran dos tiros per nombre 5 del combinat britànic. Com veiem, tenim l'equip del CES està en una zona 2-2 i els inglesos estan intentant sortir ràpid del contraatac per intentar evitar haver d'atacar contra zona. Let's go England, let's go! Let's go England, let's go! Intent fallat d'Owen, del número 5, Kylie Capanzana, del combinat anglès. 5-10 a favor de la selecció anglesa. 5-11. Ha anotat el segon tir lliure. Falla també el CS una altra vegada. Ataca. Corre el contraatac el base número 11 que es passa tot el camp. Pol García acaba de notar dos punts per el CS que segueix amb una zona 2-2. Penetra els inglesos. Espectacular. Rebot. Ben lluitat pel CC, que s'emporta el rebot, Pol García. El seu base. Tirarà de 3, Pol García. I dins, triple espectacular de Pol García. 10-11. Aquest partit ens ofereix un espectacle total. Falla el combinat anglès de la línia de 3. Clar que en Pol García és un jugador que para bastant de joc del club bàsquet CS, tant com a pujar pilota i en podria un notador. I es recupera la pilota del conjunt britànic, i llançant el nombre 3, que és Nasil Grant. Creixen canvis, se'n lleven un de gros i en surt encara un de més gros. El pavelló animant els respectius equips, espectacular. Tir lliure fet per part del combinat anglès que els posa 2-1, 12-10, 10-12. Un segon tir lliure que també va dins 13-10, 10-13. A favor d'Inglaterra. Puja la boia, Pol García, que em recorda molt a un base que juga amb el bàsquet Manresa, que és en Dani Pérez, exjugador del bàsquet Menorca també. Un estil de joc que sembla molt en el joc d'en Dani Pérez, jugador esquerrà i amb molt de maneig de pilota. Tir lliure fallat de Àlex Fernández per part del CC. Ara veurem el segon. Segon tir lliure fallat també. Bona defensa. Segueix el CS en aquesta zona. Per moments és 2-2, per moments és 2-3. Que dificulta les penetracions del equip britànic. Boia posteal per Elia Gomar, que no acaba notant i té la boia al CC. Intent de 2
la grada es queixa perquè ha estat de 3 o perquè demanen que sigui de 3, perdó. Però l'àrbit ha dit que era de 2. Lluita i boia per England. Tens mort, escudeixes a pista. Amb 2 o 3 de marcador, a falta d'un minut i mig per acabar aquest primer quart. Veiem un joc del CC a intentar penetrar, però com que es troben els ingleses que tenen molta envergadura i estan intentant penetrar per treure tirs exteriors, de moment es estan anotant i sols de manté igualats en el marcador. I l'equip anglès i també cercant la seva força amb el joc interior. Són dos estils un poc semblants, però cada un està cercant el seu punt fort, no? Podeu compartir l'enllaç a tots els familiars perquè puguin seguir aquesta final super emocionant en directe, amb marcador incluït i comentaristes també. Han estat uns dies brutals d'amistats, experiències inolvidables i bon bàsquet aquí a Menorca. Gràcies al Consell Insular de Menorca, patrocinat per Turismo Menorca, i a l'Ajuntament de Alaior per la seva col·laboració. Un ambient espectacular. Treu de fondo el combinat anglès. El CC molt tancat a dins, perquè saben que tenen jugadors molt alts i treuen la falta els inglesos. Estan jugant amb el nombre de 9, que és Nilian Omar, que té un poderío que deu fer, ja, jo crec que deu fer més de 2 metres aquesta lot. Sí, és brutal, brutal. Una altra falta. Es produeixen canvis per part del CC. Els minis del club s'ho estan deixant tot animant. També treu falta el CC i es produiran 2 tirs lliures. Si anota els dos, es posen per davant. A falta de 50 segons per acabar aquest primer quart. Si fa els 2 tirs lliures, es posen per davant. I si falla un, poden empatar. El nombre de 7 i falla el primer tir. Llença Àlex Díaz, falla el primer tir i ara tornarà a llençar el segon. I en aquest cas sí ara que nota. Ara sí, nota, empat, a falta de 53 segons, 13 a 13. Tens mort. Temps mort demanat per Marc Ortega, entrenador del CC. Com dèiem i dèiem abans, tots els equips catalans hem trobat entrenadors i també en algun cas entrenadores que són molt joves.
ens diuen que som gairebé 200 persones seguint aquest directe per al YouTube. Us demanem que doneu seguir a les nostres xarxes socials del club per poder seguir totes les... tota l'actualitat del torneig, no tan sols per altres anys, sinó d'aquest també, imatges, vídeos, resultats, etc. Penseu que després d'aquesta gran final hi haurà la clausura a on es premiarà a millors jugadors, millors anotadors, millors entrenadors, i podeu seguir tota l'actualitat, a més de missatges de jugadors i entrenadors molt reconeguts a nivell nacional, a les nostres xarxes socials, CB Jovent. A Instagram, Facebook i Twitter. Moltes gràcies. Acaba de fallar Espanyet i Lliure, ni Lía Omar. I també falla el segon, recupera la pilota el CC, que es pot posar per davant. A falta 35 segons per acabar aquest primer quart. Molt bona acció, que acaba en canasta! Palmeig, des nombre de 7. Àlex Díaz. Té l'última possessió, England, que tira de 3 i falla. Pot tornar a tirar. Agafa el rebot. I guanya aquest primer parcial. El CC, 15-13, partit emocionant, no? L'ús següent... T'has partit amb la diferència que el CC està en una zona intentant aturar les penetracions de l'equip anglès, de moment ho està aconseguint, i si els anglès no aconsegueixen poder córrer des de la defensa o fer forts en el joc interior, vale, poden tenir problemes per poder guanyar aquesta final. Animació total, espectacle total aquí, 4 dies, 64 equips, 192 partits, organització espectacular per part del Club Bàsquet Jovent d'Alaior, la seva junta directiva encapçalada pel seu president Vicent Petrus. Està a punt de començar aquest segon quart. La posició serà pel CC. I anem a veure com es presenten aquests pròxims 10 minuts de partit. L'opció anglesa segueix en defensa individual. Intent fallat de 2 per part del CC. Té l'atac, ataca el combinat anglès amb una penetració molt forta que acaba en canasta per part del número 16, Milo Murray. Perdó, el número 5, Kylie Campanzana. El que dèiem, si poden aconseguir dividir la zona i anar cap a dins, podran anar tan facilitat. Si no, tindran problemes. Perd la boia al CC i surt ràpid. També perd... Exacte, perd la boia, fora de banda, i 2 punts més pel CC, 17-15 a favor del CC, en un partit molt disputat, una emoció espectacular en aquest pavelló. Intent fallat de 2. Tir de 3, fallat del número 16, Milo Murray, traurà de banda el CC. 24 seconds, you have.
tir de dos que no acaba amb canasta, puja, surt el contraatac ràpid l'equip anglès. Molt bona pilota doblada i falta personal damunt del nombre 5, que és en Kyler Campazana. Campazana. Anotat el tir lliure per part del combinat anglès per Kylie Campanzana. Segon tir lliure també anotat i els converteix amb un empat a falta de 8 minuts per acabar el segon període. 17-17, màxima igualtat. Falla CC. Falta personal altra vegada del CC amb el poderí interior del jugador número 16, que és en Milo Murray, que tindrà dos tirs lliures. Tir lliure anotat. Intent de 3 i va dins. Triple del número 13 per part del CC, Kirian Farco Montero. Triple brutal. A favor del CC i una altra falta. S'està fent molt de mal el jugador potent físicament, número 17 del combinat anglès, Kirby Mavaya. Molt de poderío físic allà davall, tiren, agafen el rebot i és un partit bastant entretingut perquè veus com un equip està defensant en zona per contrastar el poderío físic de l'equip anglès i els anglesos estan intentant defensar de perdre un contra un amb el seu poderí físic i les cames que tenen per poder defensar. I està molt bé. Ah, la veritat que és un partit molt entretingut. Falla la passada del CC, treu de fondo. Intent de 3, va fora, reboteig el número 17, Kirby Mavaya, que és brutal, té un físic espectacular i pita falta l'àrbit. Torna a sortir el base número 11, Pol García. Ambient espectacular, espoli a rebentar, no hi pot cabre ningú més i perd la pilota el combinat anglès. Arriben les primeres autoritats al polideportiu, el regidor d'esport Rafael Quintana, acompanyat per la vicepresidenta Marga Camps. Intent de 3 fallat, però agafa el rebot el número 12 del CC, recupera Boya.
la selecció inglesa i falta dos tirs. El jugador nombre 4, Corey Hill. Té dos tirs lliures el combinat anglès, que falla el primer, 28 a favor del CC. Té que repetir, ja que han entrat tantes a la zona. Tornar a tirar els tirs lliures, número 4. En Corey Hill. Ara sí, nota i es posa a un punt, 29. Igualtat màxima en aquest partit, a la final del cadet masculí del 18è torneig Ciutat de Laió. Un torneig espectacular per disfrutar amb el teu equip durant les vacances de Setmana Santa. 18 anys de torneig, 18 anys d'espectacle, 18 anys d'experiència. 4 dies, 64 equips, 192 partits. Brutal. 22-19 a favor del CC, 3 segons d'un jugador del combinat anglès. Recordar també que per aquest torneig han passat canteres com el Barça, el Madrid, i equips molt importants a nivell de les seves canteres durant tots aquests 18 anys. Han jugat jugadors que actualment estan jugant al Barça o al Real Madrid i han entrenat entrenadors com Víctor Pérez, jugadors com Sergi Llull, que fa uns anys va participar en aquest torneig i ens ha enviat un vídeo a les xarxes socials del club, el podreu trobar. No sé què està passant, però hi ha alguna discussió amb l'àrbit i l'entrenador Marc Ortega. Haurà davant de l'equip del CC amb 21 segons de possessió. Ha trepitjat la ratxa davant del nombre 21 del CC. I és en Lluc Gamarro. I pilota pel combinat anglès. Falta damunt el nombre de 9. Nelian Omar. Que tindrà dos tirs lliures que ja estan en bonus al CC. Llença el primer, falla. I també falla el segon, però agafa el rebot i torna a ser falta pel CC, del CC, que tindrà dos tirs lliures que un britànic ara serà jugador nombre 17. En Corey Mabaya. El CC 3 amunt, que fa uns dies va guanyar ja contra England en els darrers minuts, en el darrer minut de 2, es va imposar en aquest mateix equip. Una final espectacular, amb un ambient immillorable.
juga Cese, 21-22, tir de dos i dins, 24-21, temps mort. Hi ha que dir que els Cese són jugadors que tenen bona mà exterior, tenen bon llançament i s'està demostrant fins ara perquè estan tirant i estan anotant de fort, tant de dos com de tres. Tot dependrà molt de l'encert que puguin tenir els jugadors del Cese d'aquí a final de partit. Veurem a mesura que passin els minuts i estiguin més cansats si poden mantenir aquest encert exterior. Dos minuts, 43 segons per acabar la primera part d'aquesta darrera final que es diu Alaior. La darrera final del cadet masculí que et juga el títol de campió del 18è torneig Ciutat d'Alaior de bàsquet base. Espectacle, tall molt important, que acaba notant el combinat anglès i... Kylan Capanzana. Jugador número 5, va molt bé cap a dins, agafa el rebot ara i corre però recupera en Pol Martínez. Pol García. Intent de 3 i falla. El Cese, el combinat anglès es pot posar per davant. Intent de 3 i falla també. Recupera el Cese. No pita en falta. El públic es queixa, però té la boia la selecció inglesa. Intent de 3 fallat un altre cop per part del combinat anglès i falta del número 19, d'Eliach Omar. Canvi de la selecció inglesa. Espectacle total. En el poli ja no hi cap més gent. Diverses televisions gravant l'espectacle de torneig que es viu a Alaior. A destacar IB3, la televisió pública de les Illes Balears. Intent de 3 i triple del número 17 del Cese, que es posa 4 amunt, 27-23. Tenen bona mà aquests jugadors. S'estan complicant les coses per al combinat anglès. Recupera la boia el número 7 del Cese i anota dos punts més a falta d'un minut per acabar el segon quart d'aquest partit, d'un partit molt emocionant. Intent de 2 i dins també per al combinat britànic. L'àrbitre pita falta. A falta 43 segons per mitja part. Temps mort. Temps mort de pista. A falta 43, 4 amunt a l'equip català, que està demostrant que són jugadors amb una excel·lent mà exterior. Gracias.
Espectacle total, eh? El que estàvem dient, emoció i bon bàsquet. Respecte per als dos equips, entre els dos equips també. Puguis a pilota es combinat català. I un altre triple de jugador número 17. Partit de triples per part del CC. Que ja en du dos o tres. 32-25. Partit espectacular des de la zona de 3. Intent de triple i triple del número 15 del combinat inglès. A falta 5 segons de Philip Basiosis. Intent de 3 fallat i acaba la primera part. 32, CC, 28, England. Bona primera part, crec que ha estat un partit de la mar d'entretingut. I esperem que aquesta segona siguem igual i ens ho passem la mar tan bé com aquesta primera. Almenys que hi hagi igualtat i que el partit sigui emocionant fins al final. Agrair la col·laboració del Consell Insular de Menorca, així com també de l'Ajuntament de Alaió, perquè sense ells res seria possible. 4 dies, 64 equips, 192 partits, 18 anys de torneig, 18 anys d'emocions, 18 anys d'experiències, 18 anys de bon bàsquet. Chicos, me gustaría contaros una cosa. Siempre nos han dicho que el lujo es tener cuanto más, mejor. ¿Y si resulta que es todo lo contrario? ¿Y si el auténtico lujo está en las pequeñas cosas? Aquí sabemos que nuestras playas y nuestros paisajes bien merecen un paseo. Si queremos hacer deporte, salimos a dar una vuelta. Si queremos conectar con alguien, vamos a su casa. Y si nos apetece ver las estrellas, miramos hacia arriba. Aquí aún disfrutamos de los libros con páginas y de la música con músicos. En lugar de 1000 amigos, tenemos 10. En lugar de jugar online, jugamos unos frente a otros. Existen pocos manjares que se acerquen a un buen pan de país con queso. Para nosotros, el mejor amigo es el caballo. Viajar al norte es ir a Fornells. Y nuestras vacaciones no son ir a la otra punta del mundo, sino disfrutar de esta isla desde enero hasta diciembre. Porque en Menorca, las cosas más sencillas son las más importantes. Porque aquí no hay nada más grande que los pequeños placeres. Por los pequeños placeres. Por las cosas que se hacen con las manos, por las obras de arte de la naturaleza, por los frutos del mar y de la tierra, por el respeto a nuestro pasado y a nuestro futuro, a nuestras playas, a nuestros artistas y a nuestras tradiciones, por los libros con páginas y la música con músicos, por la sencillez y nuestro ritmo, por las pequeñas aportaciones al mundo, por el mar, por el sol, por el cielo, por la tramontana y por la lluvia, por las estrellas, por la inspiración, por el silencio y sobre todo por ti, que sabes mejor que nadie cómo hacer grandes los pequeños placeres de esta isla.
por los planes al aire libre, por los entornos únicos, por las noches bajo las estrellas y sobre todo por ti, que sabes mejor que nadie cómo hacer grandes los pequeños placeres de esta isla. Estem ja preparats aquí per poder veure la segona part. Tant els dos equips ja calentant a pista.
i just precipitaran tres dels àrbits i començarà la segona part. Recordem que ha estat una primera part molt igualada, 32-28 a favor del combinat català del CC, vale, que s'ha basat en una defensa zonal, 2-2 per evitar les penetracions de l'equip britànic i amb un tir exterior amb molt encert des de la línia de 6-25. L'equip britànic ha intentat jugar la seva força dintre, que té dos o tres jugadors amb molta envergadura i molt forts, i per estones ho ha aconseguit, però de moment el CC està imposant la seva manera de jugar per damunt del combinat britànic.
estem ja a 3 minuts per començar aquesta segona part. I com dèiem, els dos equips estan molt igualats, cada un amb les seves armes està fent imposar-se a l'altre, de moment ho està aconseguint el CC per 4 punts de diferència. Agraïm també a totes les persones que han col·laborat, tant pares de jugadors del club com jugadors i directius que han fet una feina bestial perquè aquest torneig arribi a bon port, ara que ja queda només dos quarts per finalitzar aquest 18è torneig Ciutat de l'O de bàsquet base. Un minut perquè comenci aquest tercer quart. Tot a punt per començar aquesta segona part. Ara veurem. El convidat britànic ja està a pista. Come on, England! Come on, guys! You can do that! Off you go! Off you go! La posició serà per l'equip britànic. Des d'aquí també donar una forta abraçada i ànims a en Antoni Gossaura, exentrenador de Cinefonia Club i entrenador infantil femení, que es casa avui, que contreu matrimoni a Terres Gallegues, i només desitjar-li molta sort amb el seu futur, que tingui una vida, molta salut i un futur molt, molt, molt feliç. Molt bé, Nando! I començam la segona part d'aquesta final cadet masculí aquí en el Poliesportiu Municipal d'Esports de l'Alió. Igualtat màxima, molta calor de tanta gent que hi ha dins d'Espoli. Veiem que el CC ja prepara estar defensant en zona, ja estan col·locats, no faran ni defensa individual per agafar marques, ja estan preparats per aquesta zona, depèn de que pot ser 2-2. O 3-2. El marcador d'aquest pavelló és un poc complicat, a vegades costa poder reiniciar, però bueno, ja ho tenen solucionat. Falta posar tercer període. Tengo batería.
no puedo salir de la... I treu el combinat anglès, intentarà posar-se per davant, recupera ja la boia el CC, que està molt animat i té moltes ganes d'endur-se el títol, falla... i quasi està fora. Sembla que recupera el CC i fora... Rectifica l'àrbitre, que s'havia equivocat. Respecte en tot moment. És un torneig, no es guanya ni es perd res. Aquí només es guanyen amistats, es guanyen experiències i es guanyen fora per part del CC, de l'equip català. Combinat anglès que es posa a dos de l'equip català. Un parcial de moment amb 2 minuts que duim de partit de 2-0. Molt bé, també. El CC que segueix amb la seva dinàmica. Recupera la pilota del CC, intenta sortir ràpid en contraatac. ...34-30 a favor del CC. Juguen la gent també. Llançament amb un apollo. Bomba que va fer famós el jugador Juan Carlos Navarro. I anota el jugador el CC, el jugador número 11 crec que ha estat. El CC... Segueix en aquesta zona, 3-2. Ara... Pita en falta amb atac en el jugador número 16, Milo Murray. Molts problemes, l'equip Dani, per atacar la zona. Companyerisme davant de tot, s'han donat la mà. 36, CC, 30, Anglaterra. Puja la boia, el número 10. Pau Reguant. Té la boia el base Pol García. Intent fallat de 3 que recupera la boia Elia Homar. Jugador de 2 metres com a mínim. Afició espectacular, poliesportiu a rebentar. No hi ha cap torneig que superi aquest. Torneig espectacular, el millor torneig de Menorca i també podríem dir de les Illes Balears. Acaba de fallar el primer tir lliure, el número 4. Que és en Curry Hill. Ha tirat segon i anota. Deixa l'equip a 5 punts, 36-31, favorable al CC. El CC, si no record malament, que ja altres anys ja ha estat campió d'aquest torneig, d'altres categories, crec que sí. Espectacular la feina de Pol García. M'està agradant molt. Intent fallat de 2 del CC. England seguirà intentant arribar al final de partit per posar-se davant. Intent de 3 que falla England, però agafa el rebot
sota l'aro falla Eliach Murray. Ara sí, el segon intent anota. El segon intent anota dos punts. 36-33, que suposen una victòria de 3 punts a favor del CC de moment. 2 punts més per part del CC. Bona penetració del nombre de 7. Davant les torres ingleses, ja ha pogut deixar la pilota dins. Intent de 3 i triple del combinat inglès, 36-38, es col·loquen a 2. Del nombre 9, que és en Killian, no. Henry Budgen. I és el segon triple que fa. Canvi defensiu. Bona defensa. Ui. Per part. I Mate, espectacular Mate, del número 19, Eliach Omar, que fa que empati el partit 38-38. Emoció màxima al Poliesportiu Municipal d'Esports d'Aló, el millor torneig. És el que es viu aquí, el que es viu a l'O, cada any, 18 anys de torneig, 18 anys d'experiències, 18 anys inolvidables. Molts problemes als jugadors grossos de selecció anglesa per defensar el seu contra un exterior dels jugadors del CC, que tots són més o menys d'una mateixa alçada, alçada de base, i són ràpids i els costa defensar els jugadors grossos uns contra un. Una anècdota que cal explicar és que els combinats, els tres equips que han vingut aquí a participar en el torneig, que venen des d'Inglaterra, han vingut, perdó, quatre equips que venen d'Inglaterra han vingut amb un fisio i una metge i un cos tècnic espectacular, que nosaltres el primer dia no mos ho creiem. Pèrdua de boia per part de England, però han estat peus. Per tant, treu England. I dos punts més que fan que England es posi per davant en el marcador 40-38. Després de molts minuts en aquest perdent el marcador, la selecció inglesa acaba de posar per davant dos punts amunt i tens molt ràpidament l'entrenador del CC per aturar aquest parcial que li acaba de fer la selecció britànica de 7-0. Let's go England, let's go! Let's go England, let's go! Let's go England, let's go! Bé, tenim aquí l'afició d'Anglaterra anglesa que estan animant moltíssim. Let's go England, let's go! Let's go, England! Let's go! Manchester Magic Mystics, hello, Phil Dodo! Com podeu veure, emoció, espectacle, impressionant. No es viu cada vegada, això. És espectacular. No podem viure aquesta mena de partits aquí cada dia. I és espectacular poder tenir a so, a l'O, a un poble de 9.000 habitants, a una illa que viuen unes 100.000 persones. Anem a veure si hi ha algun canvi a nivell tàctic d'algun dels dos equips. Sembla ser que tot segueix igual. Juguen tall de carretó del jugador número 10, llançament, falla i rebot per combinar britànic que surt ràpid en contraatac. I falta del jugador del CC, nombre... Nombre 51. Traurà de fondo el combinat britànic. Falta en el rebot del CC, que no pot controlar jugadors, es poderiu
físic de jugadors del combinat anglès. A falta de 2 minuts per acabar aquest tercer quart. 2 punts més de distància mitja per part del combinat anglès, que es posa 4 amunt. En el CC se li estan complicant les coses. 2 minuts per acabar aquest segon quart, aquest tercer quart. Intent de 3 fallat per part del CC, del seu base Pol García. I 2 punts més. Parcial de 11-0 a favor de l'equip britànic, que està agafant avantatge de 6 punts en el marcador. Un altre intent fallat. Aquest sense notar el CC, encara es pot augmentar més aquest parcial. Bon contraatac. Falta d'Ignatius Trillos, el número 4 de l'equip britànic, que pot amuntar encara aquest parcial d'11-0 obert a favor del combinat anglès. Gran participació també dels equips del club, que han fet partits bastant importants. Les nostres infantil femení B han guanyat 2 partits que els ajuda a créixer com a equip. Hem après, hem competit i això ens ajuda a fer-nos forts per encarar la recta final de temporada. Es posen avui la selecció anglesa i el CC té moltes complicacions. Una defensa de tu a tu per part de la selecció anglesa i torna a fallar. No aconsegueix anotar el CC, segueix aquest parcial obert de 13-0 a favor del combinat britànic. Una altra falta, ja tenen estan bonus, el CC seran 2 tirs lliures a falta de 38 segons per arribar al final d'aquest tercer quart. El CC aquest tercer quart ha estat mortal per a ell. Ha notat poquíssim, no sé si ha notat cap punt d'aquest parcial. Però estava guanyant el CC i l'equip inglès s'ha sabut sobreposar i actualment està 8 amunt amb opcions de posar-se 10 amunt amb els 2 tirs lliures que té ara. El pavelló... Sí, sí, sí. 6-12, perdoneu, sí que ha notat aquest quart, però està perdent aquest parcial de 6-12. Falla els 2 tirs lliures, lluita per part, que serà boia per part del CC. Estem mirant ara les estadístiques aquí, està molt igualat tots els percentatges, si de cas un poquet millor els percentatges de tirs lliures del combinat britànic. Intent de 3, que va dins, triple del CC, el CC s'ho vol jugar tot, es vol endur el títol i ho està intentant de totes les maneres. 8 segons, tir de 3 per part del combinat anglès i no toca ni aro. 41-46 per part del CC. 3 segons. Final d'aquest tercer quart i mirant un poc les estadístiques, 41, CC, 46. Selecció britànica. La selecció britànica. Vem. Veiem un poc com el percentatge, sobretot que el combinat britànic ha tirat 20 tirs lliures per 4. El pavelló s'està volcant amb l'equip català,
les famílies dels inglesos i els equips inglesos també animen els seus respectius equips. Ambient espectacular el que es viu ara mateix en el pavelló esportiu municipal d'esports aquí a Aló. Agrair la feinada una altra vegada de tota la junta directiva del CB Jovent de l'Alió, que fa una feinada espectacular, espectacular des de fa moltíssims de mesos. A punt de començar aquest darrer quart en 5 punts amunt per combinar britànic i a veure, vam... Què ens deparen aquests darrers 10 minuts a nivell de possibles canvis tan defensius per dos equips? La posició serà per combinar britànic, que posarà la pilota en joc amb el nombre 15. Intent de 3 de la selecció inglesa i falla Elian Homar, falla sota l'aro, però aconsegueix treure la falta i serà boia de fons. Quin poderiu d'aquest lot, d'aquest número de 9, és brutal. Una envergadura de braços llarguíssims, a part que és molt gros, uns braços llarguíssims, i és clar dominador de balles tableres. Per part de la selecció inglesa, que està encaminant la seva victòria. Queda molt de partit, però 48-41, 7 amunt, i es pot posar 8 amunt. Espectacle total que ara Marc Ortega i Hugo del Río volen capgirar, fent 3 canvis en el seu respectiu equip. Està fent molt de mal Nelia Omar, aquest. El número 19. El número 19 és un poderiu físic brutal. De Vall Set Cistelles. Està dominant completament els tauleros, sobretot en atac, que fa molts rebots ofensius. I falla... I tindrà boia l'equip inglès després de que no es pot, després de que el CC no hagi agafat el rebot, però hagi tocat boia. Ha fallat el tir lliure. Emoció total. El número 19 pita 3 segons dins zona. El número 19 no es mou de dins la zona. Sap quin és el seu punt fort i el vol aprofitar. El CC no anota. Nelia Omar, ara en defensa. Un bon projecte de jugador ara mateix, però té molt bona pinta aquest taló. Falta del número 19, Elia Homar, que per la lluita al rebot. Li donen uns minuts de descans en Elia Homar, que està lluitant moltíssim, s'està barallant davall els aros. Està fent molt de mal. I això desgasta molt.
falta, tindrà dos tir lliures al CC per col·locar-se 5 avall, està 8 avall, perdó, 7 avall. Recordem que us podeu seguir a les xarxes socials del club CB Jovent de Alaior i podeu trobar totes les imatges d'aquest torneig allà també. Primer tir lliure anotat. Torneig espectacular. Un altre punt anotat per part falla sense anglesa, posició. Dos punts més. El CC. El CC s'ho jugarà tot, vol competir-ho tot. Jugant el conjunt britànic amb un quintet un poquet més baixet, no té cap dels dos jugadors grossos en pista. Se'ls està reservant pel final, corre la selecció anglesa. Falta del jugador número 12, de l'equip britànic. Triple, triple del número 7, triple brutal d'Àlex Fernández, que fa que s'iguali el partit, 48-48, emoció a final del partit. Resten 5 minuts 45 per donar per acabat aquest 18è torneig Ciutat de Alaior de bàsquet base. Torna a pistes número 5, és l'equip britànic, jugador important per ells, jo que genera bastant de joc, va molt bé cap a dins. El públic animant els seus respectius equips, anota l'equip britànic. Espectacle total, s'ha de viure, espectacle total, dos punts. L'equip del CC, el jugador fins baix, acaba de notar i ara ataca l'equip britànic. Sí que es ve que l'equip britànic sense Nalia Homar i l'altre jugador no fa tant de mal ofensivament i es costa més. Passen els minuts perquè recordem que el reglament d'aquest torneig és a temps corregut. Menys els darrers dos minuts de cada quart, que sí que... Veiem també ara que ells no tenen els jugadors grossos en pista, el CC ja no té tant de problemes per controlar el rebot. Lluita espectacular, la que hi ha en el pavelló municipal d'esports, traurà l'equip català perquè ha empitat lluita. Els pares de la selecció es queixen de falta. Creu CC de banda. Juga pick and roll central, intenta treure avantatges en continuació. No anota l'equip català, 50 CC, 50 Anglaterra. Falla dos canastes, els dos equips estan jugant d'una manera
alocada ara mateix. Els dos volen guanyar, tir de 3 per part de l'equip anglès que falla i se l'emporta l'equip català. 3 minuts, 30 segons, resten de partit. Més igualtat impossible. Intent de 3, fallat per part del CC i serà boia per a l'equip anglès. Es produeixen canvis a l'equip català. Torna a pista en Elia Omar. Elia Omar, perquè ara ja jugant-se els minuts de la veritat, hi ha que posar tota la carn dins olla. Com diríem aquí. Passos, traurà l'equip català. Espectacle de partit, espectacle de torneig. A punt de perdre la pilota, nombre 13. Intent fallat de 2 per part del CC. Té la possessió l'equip britànic. Resten 2 minuts de partit, 50 CC, 50 Inglaterra. Un partit que es caracteritza, no toca ni aro. Traurà l'equip català. Un partit que es caracteritza per la brillant defensa dels dos equips. Un partit defensiu. Ara sí que s'atura el temps. Resten 2 minuts de partit i és quan es comença a aturar. Espectacle, el poli està que no hi cap ningú més. Fallen 2 intents. Pressió per poder anotar perquè ara ja s'atraquen els moments calents del partit. I allà nervis. Veiem molta gent en el pavelló, molta, molta sense mascareta, no sé com ho podríem, esperem d'aquí no res, molt problema. Lleven. Dos tirs lliures per Elia Omar. Encara no tenen bandera, per tant, trauran de fondo l'equip britànic. Ara sí, ara ja és la quinta falta, veiem que serà probable. La bandera i a partir d'ara es tiraran totes les faltes. Hi ha possibilitats d'una pròrroga, o no, Nando? Fa molt de minuts que els dos equips sí, estan superigualats. Sí, ara posició pel CC. És molt emocionant viure aquest partit en directe. El seu base, el número 11, Pol García, ens està agradant moltíssim, està fent una feina espectacular, tirarà 2 tirs lliures a falta d'un minut 10 segons per donar per acabada el 18è torneig Ciutat de l'Alló. Anota el primer, 51 CC, 50 England. Falla't segon, i agafa el rebot l'equip britànic. No anoten, i queda un minut, i 51-50 a favor del CC. Si anota el CC, tindrà una bona part del partit a favor. Un contra un, juga bloc directe, llança de 3, intent falla. Intent fallat. I encara queda temps per dues posicions, com a mínim. Falta 2 tirs lliures a favor de l'equip britànic. Veiem que England té un percentatge menor que el CC de tir exterior. El CC 7 triples de 18 i England 4 de 16. Allà emoció total. El poli està de puntes. Molt de crits, molt de renou.
màxima igualtat, espectacle, falla el primer, gran part del pavelló ho celebra. Si fa l'altre, és probable que aniguem a pròrroga. I el torneig no acaba ara. Té possessió el CC. Queden, encara li quedaran 5 segons de possessió, 4 o menys, a l'equip britànic. Si el CC nota, encara tenia una opció de poder remuntar el partit. Falla l'equip català, falla l'equip català i pita falta. Tindrà dos tirs lliures. En Kylie Campanzana, que podia posar, si fas dos amunt, i quedaran 7 segons pel CC per intentar, en cas de que notis tirs lliures, guanyar aquest partit. Que tinc el mòbil. Falla el primer tir lliure, més emoció impossible, 51-51. Espectacle total. En el segon, 52-51. L'equip britànic està un amunt, està tot per decidir. Espectacle total en aquest temps mort, on els equips estan molt nerviosos, se volen endur la final d'aquest torneig. Les famílies emocionades, queden 7 segons de partit i tindrà la boia l'equip català, que ha demanat temps mort. A veure què preparen, a veure si l'equip britànic es col·loca en zona o no per fer defensar aquesta darrera jugada. Veurem abans què preparen, segurament cercaran una opció de sortir ràpid per poder tirar o jugar un contra un. Veuran el camp d'atac, com és lògic. Veiem que l'equip anglès segueix defensant amb individual. Espectacle total, molt emocionant el partit. 6, 5, 4, 3, tira de 3, falla i l'equip guanyador és la selecció inglesa. Dues seleccions són campiones en el 18è torneig Ciutat de l'Aió de bàsquet base. El pavelló rebenta la pista. Felicitar també a l'equip del CC, que ha fet una gran final, ha estat un digne finalista. Un partit molt emocionant i ara tothom està celebrant la victòria de l'equip anglès. Han entrat a la pista els seus animadors, estan celebrant. Hi ha llàgrimes, hi ha emoció, és un espectacle total. I ara sí, donant per acabat aquest 18è torneig de competicions. Ara queda la cloenda, que també podreu seguir en el nostre canal de YouTube, on repartirem els premis als millors jugadors i al millor entrenador. Moltes gràcies per seguir-nos. Nosaltres dos no som professionals, hem intentat fer-ho el millor possible i esperem que així hagi estat. Felicitar a England per la seva espectacular final i també al CC per la digna segona posició, perquè s'ha endut un partidàs, ha fet un partidàs, ha demostrat respecte en tot moment. Hi ha llàgrimes d'emoció, llàgrimes de tristesa per no haver-ho pogut guanyar, però des d'aquí volem donar l'enhorabona als dos equips.
Bona final. Ja està. Vale, pues res, gràcies a tots, ha estat una gran final, molt emocionant, i bueno, hem vist, tant d'infantil a cadet, han guanyat 12 seleccions britàniques, dos masculins, i femení Osona, dos femenins, no crec? Per tant, bueno, gràcies a tots, i ens despedim, fins l'any que ve, si Déu vol. Moltes gràcies a tots, esperem que hagueu disfrutat molt. Ha estat espectacular, el millor torneig que es pot viure a les Illes Balears, sense cap dubte, i alerta que no a tot Espanya, espectacular, el pavelló a rebentar, emoció, llàgrimes, 18 anys de torneig, 18 anys d'experiències, 18 anys d'il·lusions, 18 anys d'emocions, moltes gràcies a tots, fins aquí, i ara us deixam amb la Cloenda.